Jeroni Rosselló. Lo castell de l'harmonia. Dalt un puig coronat d'arbres que domina monts i plans, hi ha el castell de les 7 torres, de los 7 portals murats. Què n'és d'hermosa la reina que s'alberga en est palau? Què n'és la reina de rica? I lo castell, què n'és dalt? Lo merlet de més amunt té la senyera onejant. De drap n'és de plata fina amb un sol tot d'or brodat. Lo castell de l'harmonia li diuen los naturals, perquè n'ixen sospirs dolços, en surten dolços cantars. 7 donzelles té la reina que sempre a la cort li fan, i 7 gentils cavallers li guarden los 7 portals. Elles són sabidoria, bellesa, fe, veritat, virtut, puresa, esperança, totes 7 d'estirpe real. I los cavallers? Amor, enteniment elevat, l'entusiasme, lo poder, enginy, sentiment, cor franc. Gran fama logra la reina per son parlar celestial. Per això són molts que l'amen, més són pocs los estimats. Venturós qui la pot veure sens lo vel que porta al cap. Més venturós si ell el mira, si somriu, fortuna gran. Molts n'hi pugen, molts Romeus se n'hi han pujat, més quasi tots se'n davallen de desdeny los cors nafrats. Quina llança hi ha prou fina que dels cavallers guardians en los escuts no se rompia, en los escuts de diamant. Quina mirada hi ha tendra, quina paraula que bast per a guanyar les donzelles que guarda a la reina fan. Los qui s'hermosura en vista meravelles n'han contat, i el món suspès ou encara, ou l'eco de son parlar. Sa veu és lo so d'una arpa perdut de nit per l'espai. Sa semblança n'és lo sol que té la mar per mirall. Quan per maig mira la terra, reverdeixen tots los camps. Mira el cel en nit serena i roman tot estrellat. Plora la nit la rosada quan ella a dormir se'n va. L'aucell canta, la flor s'obri quan ella es vol despertar. Oh, que n'és de trista cosa estar d'ella enamorat i rendir-se a mig camí del sender per on hi van. Pelegrí, bon pelegrí, pelegrí del món cansat, on te'n vas per estes penyes caminaràs? Jo me'n puig muntanya amunt, jo me'n vaig pelegrinant ferit d'amor d'una reina que somii des que som nat. Jo vull que Saler m'atsís, jo vull que Saler m'abràs, i daré tota ma vida per morir dins son palau. Sent que l'ànima il·lumina, que del cor les ales bat, i sent per tot sa presència sense poder-la veure mai. La sent dins la llum del cel i dins los núvols daurats, dins los vells colors de l'iris, dins la pluja, dins lo llamp. Errant va per los boscatges i puja per los penyals. S'asseu dels rius a la vora, passeja vergers i prats. N'és lo sospir del ramatge, n'és l'espuma de la mar, n'és lo perfum de les roses, n'és del rossinyol lo cant. No hi ha res de vell, de noble, en el món no hi ha res gran on no hi senta son alè, l'ardor de son foc sagrat. Jo vull viure sols per ella, jo cantant vull expirar, vull que em don la mà d'esposa, vull que l'ànima m'inflam. Animeta, llum de Déu, lo camí te cansarà, deixa lo pes de ton cos que t'emportes rossegant. Eixampla tes ales blanques, pren ton vol fins allà dalt. Colomet, volta la torre, volta i torna-la a voltar. Déu te guard de los falcons, dels esparvers i milans, de les fletxes de los vicis Déu te'n guard. Molts han de ser que envejosos a ton cor li apunten l'arc, més la fe serà la força que en tes ales trobaràs. No hi haurà secrets per tu dins lo obscur del cor humà, ni tindrà el futur cap sombra, ni cap sombra lo passat. Cantaràs lo bé del món, ploraràs del món lo mal. Colomet, volta la torre, volta i torna-la a voltar. De la gòtica finestra posa't damunt los pilars, passa sales, passa alcoves, passa cambres de crestall. Si et demanen sant i senya, poesia els respondràs. Glòria a tots los qui se'n venen, dolça música et dirà. En lo jardí llavors entra, a on ton ídol trobaràs, i posa't dalt el llorer immortal, i arranca en sols una fulla, i amb ton bec l'emportaràs, per la glòria d'un sol nom que dins lo cor tinc tancat.